Què tal, com esteu? Obrim la finestra del divendres, anem acabant ja aquesta setmana i ara tot seguit veureu de què parlarem. Doncs ja ho veieu, acabem aquesta setmana dedicada a repassar aquesta agenda de cultura i ho fem amb qui està al capdavant d'Olot Cultura. Ricard Sargatal, què tal, com estàs? Molt bé, moltes gràcies per haver-nos convidat. Al capdavant de Cultura i Educació, no ens en oblidem, eh? Des de fa poc, gairebé un any i mig, les àrees de Cultura i Educació de l'Ajuntament d'Olot es van unir i estem molt contents, estem tot just començant a treballar amb aquesta fusió que esperem que dintre dels propers anys doni els seus fruits, les coses van a poc i ara estem en l'època de sembrar i esperem que d'aquí uns anys puguem recollir. El primer que xoca a la gent aquests dies és aquesta agenda, aquest nou format d'agenda, aquesta mida tan de butxaca, tan pràctica. D'on sorgeix la idea? Si recordeu, havíem fet una agenda molt més gran, molt més gruixuda, que hi havia tota la programació cultural. Era una agenda que durant la pandèmia i el Covid es va deixar d'editar, perquè en aquell moment tot el que era paper, no sé si ho recordeu, no es podia repartir papers i històries. Llavors vam pensar que tornar a aquell model potser no era l'adequat i fent doncs, aquesta versió més petitona ens fa que podem arribar a més gent. No? El fet de fer-ho més petit podem arribar a més quantitat de persones i a més doncs, hi ha la mateixa informació bueno, i ens sembla que és més àgil i més moderna, com deies tu. No? I més portable, eh? I més portable, la pots portar al bolso, si vas a fer el cafè amb les amigues doncs pots portar-ho i decideixes conjuntament quina obra de teatre o quina música, quin concert anem a veure. Per tant, la gent que porti la cultura sempre amb ells. No? Pot portar a sobre. A més, veiem que la portada no... Aquest tamany no desmereix gens les portades, eh? Aquí amb aquesta exposició que es pot veure fins al 14 de gener, aquesta exposició d'en Gerard Mas, dedicada, bueno, es diu bestiari, dedicada doncs, als animals. Ricard, parlem una mica de les propostes, ja les hem anat desgranant, parlem una mica dels preus, dels descomptes, de les opcions que té la gent un cop ha decidit què vol anar a veure. Mira, com a filosofia d'Olot Cultura, d'entrada ja que hem de saber que assistir a una obra de teatre a Olot o assistir a un concert a Olot, de mitjana és molt més barat que altres poblacions del nostre voltant. L'Ajuntament d'Olot aposta en aquest cas per una política de preus molt ajustats. Si veieu el mateix espectacle de Degoll de Gom que farem aquesta tardor i busqueu què val a Barcelona o què val a altres pobles, veureu que som dels que contenim molt el preu. Per tant, intentem ja d'entrada que anar a les activitats culturals no sigui una barrera del tipus econòmic. Ja no només fem que el preu sigui baix, sinó que fem tota una política d'abonaments. Per exemple, si ets estudiant, molt més barat. Si toques amb un grup de música o estudies música, també tots els concerts, molt més barats. Si formes part d'un grup de teatre, doncs, tot el que jo faig teatre, és un que es diu així, d'abonament, també és molt més barat. Per tant, ja, d'entrada, les entrades generals ja són més baixes, però a part hi ha tot un seguit d'accions per a aturats, jubilats, tota aquella gent que pot tenir alguna mena de vulnerabilitat, doncs anar al teatre o anar a concerts no sigui una barrera. A part d'això, hi ha uns abonaments, que sí que m'agradaria explicar-los, que és l'abonament butaca i a la societat anònima, que això a vegades la gent ens liem. L'abonament butaca és per aquella gent que diu jo vull seure sempre al mateix lloc i aniré a veure-ho tot. Per tant, o jo, pot ser que ho doni a un fill, a la cunyada, a qui sigui, però en principi tu el que compres és una butaca, sempre tindràs la mateixa, i t'hi entra, però t'has de quedar, diguéssim, tot el pack. Tant si t'agrada com si no, t'has de quedar-te totes les entrades de la temporada. En canvi, hi ha la societat anònima, que la societat anònima tu et fas com un carnet, que és molt barat, i després tens un 25% de descompte a cada un dels espectacles que tu tries. Si aquell any o aquella temporada jo només vull anar a 4,
doncs compres aquestes quatre entrades amb un 25% de descompte, i, però esclar, llavors hauràs de seure en els llocs buits que quedin. Val? Donem prioritat a l'hora de comprar una setmana en exclusiva les persones que volen l'abonament butaca, que diguéssim són els clients que s'ho queden tot i per tant els hi donem tria la butaca que vulguis. La setmana següent deixem triar els de Societat Anònima, que triïn quins espectacles sí i quins no, i l'altra setmana ja obrim a la població en general. Això ja fa uns dies que ha passat, però ho explico perquè cada principi de temporada funcionarà igual. Ara, el mes de desembre, quan venguem les entrades que aniran de gener a juny de l'any 24, doncs també hi haurà l'abonament butaca i la Societat Anònima. Ho dic perquè a vegades la gent es lia. Però com a idea general intentem que fer una política de preus de descomptes i d'abonaments que no siguin una barrera per anar a activitats culturals. Hi ha un altre servei que ja fa un temps que vau implementar, que és la Guilla. No sé si el continuareu. I quina, com està anant? Està funcionant? Està funcionant molt bé. La Guilla és un personatge que es va inventar des de l'àrea. És un personatge que el que fa és recomanar o fer veure a aquelles famílies que tenen nanos entre 0 i 6, 7 anys que aquella activitat està dirigida a aquest tipus de famílies. O sigui, és una mica un personatge que acompanya els més petits a l'assistència d'activitats culturals, per una banda, i per l'altra, quan els pares o avis o qui sigui miren la programació i veuen el logotip de la Guilla, vol dir, ah, això és per públic familiar, públic infantil, o com en vulgueu dir. Nosaltres en diem això del 0 al 6, i són els companys de la Guilla. La Guilla doncs, existeix, té calcomanies, que et pots enganxar, té adhesius, té una presència a la biblioteca, a la sala infantil, i per tant, totes les activitats que fem d'Olot Cultura, que són, diguéssim, per aquesta primera etapa de la vida, hi haurà la Guilla doncs, com a símbol i la Guilla doncs, que els acompanyarà. També té un conte. La Guilla jo crec que és un projecte que durant els propers anys anirà creixent perquè ens ajuda a les famílies a dir ah, això fa per nosaltres i podem anar amb nens, perquè a vegades veus un espectacle i dius ostres, no sé si aquí un nen de 6 anys hi encaixaria. Doncs si hi ha la Guilla és que precisament és el seu lloc. No? I la volem, jo crec que és un projecte que hem de fer créixer, i fins i tot doncs, la Guilla s'ha de fer més coneguda i més popular. I té un canal de WhatsApp, fins i tot, eh? Té un canal de WhatsApp que funciona molt bé. Els pares i mares que vulguin s'hi inscriuen i reben dos WhatsApps a la setmana. Tampoc enviem 200 WhatsApps ni som la Guilla pesada, diguéssim, sinó que enviem dos WhatsApps a la setmana recordant quines activitats es fan a Olot per aquesta franja d'edat. Siguin organitzades per l'Ajuntament d'Olot o per una entitat que organitza activitats i nosaltres els fem difusió. Per tant, és també un canal de difusió directa amb els pares que ara deuen tenir nens entre 0 i 6, per tant, són joves, moderns, i esperem doncs, que el WhatsApp el puguin fer servir. Parlant de la Guilla, també hi ha un altre servei, que és el cau de la Guilla, que també serveix doncs, quan són els pares els que volen anar a veure un espectacle. El cau de la Guilla és tot un descobriment. Hi ha molta gent que quan el descobreix es fascina. El cau de la Guilla és un servei que es fa dins de l'edifici de la biblioteca, a la sala infantil, on els pares i mares que necessiten una estona per fer un encàrrec, per anar a fer un cafè amb les amigues, per anar al dentista, per tenir un moment per elles, bàsicament parlo en femení perquè normalment són les mares les que es carreguen doncs, molt el càrrec dels fills. També pensat per famílies monoparentals, per famílies numeroses, per tant, gent que en un moment determinat necessita doncs, fer una activitat i deixar no pot tenir cura dels nens en aquell moment, doncs el deixen en un espai que es diu el Cau de la Guilla, que es fa a la biblioteca, i allà, durant una hora i mitja, que és una franja, o bé 3 hores cada tarda, pots deixar una estona el nen o la nena, i doncs fan jocs, no és un aparcament de nens, sinó que hi ha activitat lúdica i cultural a través dels llibres, a vegades hi ha una hora del conte, fan jocs, fan manualitats, hi ha dues educadores que estan per ells i els pares poden marxar tranquil·lament durant una hora i mitja, i és un servei absolutament gratuït, perquè ve finançat al 100% per la Generalitat de Catalunya, pel Departament de Feminismes i Igualtat. Per tant, a Olot hem implementat això, que forma part d'un programa a nivell de Catalunya que es diu Temps per Cures,
doncs en aquest temps per cures a Olot volem curar o volem ajudar a que les mares i pares doncs, que necessitin una estona doncs, puguin tenir-la. I es pot anar a deixar el nen a la biblioteca, hi ha una petita, has d'omplir un petit formulari, són 3 minuts, i, doncs, ja, i pots utilitzar-lo tantes vegades com vulguis al llarg de la setmana. Intentem que no sigui una família vingui sempre, però que si el necessita deixar el dilluns i una estona el dimecres, doncs no hi haurà problema. Això encoratjo molt a que la gent ho faci servir, perquè pensem que si els adults que estan a càrrec de nens estan bé, estan tranquils, han tingut el seu espai, quan tornin a tenir l'infant, doncs estaran més tranquils, estaran més contents i el podran atendre millor. Per això es diu temps per cures, perquè cura a les famílies, però també cura als infants i a les mares i una mica a tothom. I aquí a Olot hem posat el cau de la guilla perquè ens sembla que aquest personatge és el que els ha d'acollir i perquè la franja d'edat és més o menys entre aquestes edats, entre 4 i 8 anys o 10 anys, una mica més. En el teatre també s'havia fet això, eh? Que sí? Sí, en alguna, precisament en aquest mateix programa, en alguna de les actuacions havíem provat de fer el tema de canguratge, perquè els pares poguessin venir a teatre i deixar els nens. Si tenim diners, perquè sempre és un tema ara aquí, si pressupostari, ho tornem a fer segurament de cares al primer trimestre de l'any 24. Ricard, ara expliques totes les opcions que ofereix Olot Cultura, que són moltíssimes. Us heu plantejat, ara que esteu Cultura i Educació junts, anar a acostar Olot Cultura a l'escola i que els nens acabin sent prescriptors en els pares d'això que feu? Pensem que la cultura ha d'entrar a les escoles sí o sí. És un dels eixos principals en els quals treballem. Quan dic que la cultura ha d'entrar a les escoles, em refereixo a que hi ha d'haver més educació artística a les escoles, hi ha d'haver més estones, en dèiem la sisena hora artística, o bé extraescolars, que puguis fer doncs, art, que puguis fer teatre. Ens sembla que l'art entrar a les escoles pot enriquir molt el procés educatiu dels nostres nois i noies. Entrar a l'escola per utilitzar-los com a canal de comunicació pels pares, en principi no ens ho plantegem, però sí per l'enriquiment personal d'aquell nano i de la família. Ens sembla que a vegades, quan des d'una família pensem en un extraescolar, pensem de seguida en temes d'esport, en el bàsquet, en el hockey, que ara està tan de moda, en el vòlei, ho trobo fantàstic. Però l'opció d'extraescolars culturals s'ha demostrat que contribueixen en el rendiment acadèmic dels nens i nenes. O sigui, un nen que fa música, que sap fer música, que fa solfeig, que toca un instrument, és molt probable que aquesta disciplina, aquest llenguatge del solfeig faci que tregui més bones notes en algunes matèries. Per tant, l'èxit acadèmic també està relacionat amb allò que fem fora escola. Això ja en vau parlar una vegada aquí en el programa de l'equitat educativa i del 360, però anem cap aquí, o sigui, ajuntar cultura i educació al final és perquè les persones de 0 a 200 anys, o no sé, perquè cada vegada vivim més, el que han de fer és enriquir-se al llarg de tota la vida, i la cultura és un element primordial per enriquir-se. No i només, transversal, segurament. I transversal. I no només... Ara tenim una mica l'educació per una banda, que et fas uns exàmens, que t'aprens unes matèries, i tens la cultura com un oci, com... No, la cultura pot enriquir tot el sistema educatiu. I, naturalment, tot el sistema educatiu ha de poder aprofitar-se de les activitats culturals que fan a Olot, siguin concerts, xerrades i això. Estem intentant buscar aquesta simbiosi. És difícil, ja sabeu que les escoles no depenen de l'Ajuntament, depenen de la Generalitat, i per tant, aquí hi ha tota una feina. Sí, m'estic enrotllant molt, no, però està molt bé que expliquis això. Ara et anava a demanar el perfil de la gent que gaudeix de totes aquestes opcions. M'imagino que teniu un públic molt fidelitzat, també, perquè hi ha aquestes opcions de butaca, Societat Anònima, però quin és el perfil de públic que aneu tenint? Clar, nosaltres aspiraríem, jo sempre dic que m'agradaria que tothom d'Olot, a l'hora d'agafar una programació cultural, hi trobés algo que li cridés l'atenció. I entenc que no tothom ha d'anar a tot arreu, jo no aniré a tot arreu,
Però sí que m'agradaria que tothom hi trobés algú que li digués, li fes clic i digués, ah, ostres, això fa per mi, això m'interpel·la, això fa que tingui ganes de sortir de casa. Sigui en format d'un petit concert de música, de, no sé, de guitarra, sigui perquè l'artista és jove, sigui perquè és una obra de teatre de gran format i a mi el que m'agrada són grans formats, o a mi perquè m'agrada allò més discret que es fa, no sé, en el garatge d'una casa i, per tant, d'això. O bé, a la biblioteca, a buscar un llibre, o sigui, hi ha molta oferta cultural i a vegades penso que, parlàvem de barreres abans, la barrera econòmica, hem de treballar per tallar altres tipus de barreres. O sigui, la barrera econòmica ja l'estem batallant, però hi ha també la barrera de dir, ai, és que jo no hi he anat mai, això no sé si fa per mi. Jo convido des d'aquí a tothom a provar-ho. Se sentirà benvingut a tot arreu. No hi haurà ningú que li digui, no, no, vostè no, no, què fa aquí al teatre? Marxi. No, al contrari, som espais d'acollida, sigui la biblioteca, sigui els museus, sigui el teatre, sigui el Turín, siguin els espais on fem activitat des d'Olot Cultura, intentem ser acollidors. Per tant, està obert a tothom. No? Quina és la franja d'edat que més es resisteix? Arriba un moment als joves, els joves a partir de 16 anys, quan ja no estan sota la tutela dels pares, en el qual al principi de l'edat dels joves, de 0 a 14, els acompanyen els pares o els pares acompanyen els joves. A partir d'una edat, a partir dels 16, 17, els joves no els sabem enganxar. Els joves, tot allò que ve d'una institució com l'Ajuntament, la Generalitat, el Ministeri, més aviat hi tiren coces i aquí hem de treballar de com fer-ho i estem intentant fórmules que un altre dia podem parlar. Aquests joves a vegades se'n van a estudiar fora i si tornen, doncs els tornem a recuperar com a públic, perquè han fet tota una formació, s'han educat, han assistit a, segurament a altres ciutats més grans i han après el tema cultural. I llavors, quan tornen, si tornen, s'estableixen a la ciutat i llavors els tornem a recuperar com a públic, bàsicament de concerts, de teatre i d'exposicions i de la biblioteca. Tornen a fer vida cultural. Però aquí al mig hi ha una franja entre la rebeldia adolescent i que marxen molts fora de la ciutat, que perdem aquesta franja dels 16 als 35, o els 20, els 30, posem per cas. I a partir de llavors, doncs els tornem a recuperar, doncs compren entrades de teatre o assisteixen, o llavors tenen fills i ja porten els seus fills a aquestes activitats. No? Ara per això se m'acut, mentre parlaves, se m'acut l'aprenent, que és aquesta experiència immersiva, els escape rooms del Museu dels Sants, vull dir que ja es procura també fer coses per aquest altre públic, eh? Aquest públic jove, la manera, jo crec que no serà tant que nosaltres fem una oferta com fem en aquest cas, sinó que els convidem al voltant d'una taula i parlem amb ells i que siguin ells mateixos que s'involucrin en l'organització de les activitats. Que no és fàcil, tampoc, eh? Perquè el compromís no és un tema que es valori molt en aquesta societat. Qui els convoca és l'Ajuntament, que uf, és una institució com molt arcaica i caduca i burocràtica i per tant, a mi què... Per tant, hi ha un cert allunyament dels joves pel que fa a tot allò que sigui de la política i de la... No, parlo en general i naturalment que hi ha joves superimplicats i militants de tot i tal, no? Però hi ha una franja aquí que és aquesta cultura institucional els perdem i hem de treballar-hi. Finalment, Ricard, en aquesta agenda hi podem trobar, com comentaves abans, propostes com de Goll de Gom, que es pot veure aquí i es pot veure a altres llocs, però també hi ha perles que només es poden veure aquí perquè els programadors i programadores arrisquen. Aquest és el secret de l'èxit? Jo crec que el secret és un bon equilibri. Ni tota la programació ha de ser de risc, ni tota la programació ha de ser comercial de grans formats i senyors que surten a les sèries de TV3. O sigui, hi ha d'haver com una mica d'equilibri. Jo penso que Olot, des de fa molts anys, estic parlant de molts, potser de 15 o 18 anys, ha decidit que hi ha d'haver en la programació activitats o propostes, concerts, obres de teatre, que tinguin un cert risc. Un cert risc vol dir que el llenguatge que utilitzen escènic potser no és el més convencional, que el tipus de música que fan
no és una persona ja famosa i consolidada, sinó que hem de donar oportunitats als músics i artistes emergents, i s'ha de provar. I si aquell dia doncs, a la sala som menys persones, doncs som menys persones. Però això beneficia en general a l'ecosistema cultural del país, no només de la ciutat. A la ciutat ens beneficia perquè som capaços de veure propostes que una altra ciutat no veuen. Per tant, ja ens enriqueix a nivell personal. Però a nivell comunitari de país ens enriqueix perquè donem oportunitats. Si mai ningú hagués donat cap oportunitat a la Rosalía, doncs potser mai l'haguessin vist. Per tant, algú ha de ser el primer. I ciutats mitjanes de Catalunya com la nostra hauríem de ser els principals potenciadors d'aquests que llavors, quan són famosos, no els podem ni portar mai més, no? Però han passat molts grups per Olot en la programació cultural o per les festes d'altura, que en aquell moment no tenien un nom, no sabíem qui eren, però que després han acabat doncs, triomfant. I d'altres que no n'hem sentit mai més res. No passa res. Jo penso que la fórmula, una mica com tota la vida, és l'equilibri. Doncs, Ricard, gràcies per passar per la finestra i per contribuir doncs, a que coses com aquestes siguin possibles. Gràcies. Gràcies a vosaltres i per sempre acollir també les propostes que surten de l'àrea de Cultura i Educació. Doncs fem una pausa i tornem de seguida per parlar del mercat de la joguina. Fins ara.